Allà que no ve res. Hosti, s'ha espirat. No. Enric, que ara fiquem poc al pas. No m'ho dur. Com s'ho us recomano? Es volen? Ah, i passar ja començar a postar sola com l'ha tocat altra vegada. Està comprida. Baix. Nada. Não dá mais para. É daquele dia que faltava falta muito que eu havia tido.
Cansada, está a ver? Já é diferente. Oh, te passa lá. Nossa. Eu não sabia, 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 eu não